Pròxima estació, Next station, Torrassa. enllaç amb línia 1. Tren direcció A. Tren direcció A. Train to Sant Riu Vell. Pròxima estació, Next station, Cantrias Gornal. enllaç amb línia 9 sud. Tren direcció A. Tren direcció A. Train to Sant Riu Vell. Pròxima estació, Next station, Provençana. tren direcció A. Tren direcció A. Train to Sant Riu Vell. Pròxima estació, Next station, Ciutat de la Justícia. enllaç amb línia 8 i altres línies FGC. Tren direcció A.
Tren dirección A. Train to San Rinwei. Próxima estación, Next station, Foneria. tren dirección A. Tren dirección A. Train to San Rinwei. Próxima estación, Next station, Fox. tren dirección A. Tren dirección A. Train to San Rinwei. Próxima estación, Next station, Zona Franca. tren dirección A. Tren dirección A. Train to San Rinwei.
Próxima estación, Next station. Ocupación, la factoría. tren direcció a. Tren dirección a. Train to Zan Ringway. Próxima estación, Next station. Ocupar. tren direcció a. Tren dirección a. Train to Zan Ringway. Próxima estación, Next station. Zan Ringway. final de trajecte. Si us plau, baixeu del tren. Final de trayecto. Por favor, bajen del tren. End of the line. Please leave the train.